Bé, doncs avui hem fet el segon cafè liberal. La veritat és que el resultat molt positiu. Hem comptat amb 20 persones, que alguns d'ells han volgut repetir, d'altres són persones noves que s'han volgut incorporar doncs, a aquesta ronda de trobades que fem una mica més informal, doncs per intentar fer una política diferent, més participativa, més pròxima, més propera, trencant una mica les barreres que poden representar una mica el que és la política des d'un punt de vista formalista. I contents, una molt bona valoració. Primer, doncs, per la resposta. I en segon lloc, doncs, per la temàtica que han sortit, no? D'una banda, temes d'actualitat, poden ser preocupació per el lloguer dels habitatges, la manca de pisos de lloguer en el mercat, la dificultat d'alguns joves, doncs, de tenir accés al mercat laboral, depèn quines formacions estan estudiant, preocupació pel sistema sanitari també, preocupació també per l'acord d'associació, el per què doncs, en determinats segments de població la participació electoral fins i tot baixa, doncs la gent se sent una mica desprotegida o se sent una mica que no se'ls té en compte a l'hora doncs, d'escoltar quines són les problemàtiques reals dels ciutadans, tant dels joves com dels més grans. I per part nostra, o per part meva, doncs, hem aprofitat doncs, per exigir sobretot als joves que no siguin conformistes, que siguin exigents envers els polítics, que pensin en gran, que no es conformin amb allò que és fàcil, no? Perquè si ells són exigents, si ells són ambiciosos, ens faran a nosaltres ser millors, ens faran trobar millors propostes, millors solucions i fer avançar el país. I això és una cosa recíproca. Els polítics no tenim la responsabilitat única de fer millorar el país. Això és una qüestió que va de la mà doncs, amb les pròpies reivindicacions i amb les pròpies necessitats i problemàtiques que la societat andorrana pugui tenir, no? I nosaltres hi creiem en aquest contacte directe. Si no tenim aquest contacte directe amb el ciutadà, podem crear una doble política, una doble realitat, la que es viu als despatxos, la que es viu en les esferes polítiques, allunyada del que la societat requereix, allunyat del que la ciutadania espera. I aquesta és la nostra línia, i és una línia propera, és una línia diferent, i és una línia que continuarem treballant i explotant perquè pensem que és la bona línia.